Ja sabeu quin nom li posareu? Sí, tenim una idea força definida. Va, a veure si ho endevineu. La veritat és una cosa molt poderosa i molt perillosa. I no, jo penso que és millor que no ens diguem les veritats constantment. Penso que la mentida en la seva justa mesura és molt sana pel conjunt de la col·lectivitat. Però mentides personals, no parlo de les grans mentides col·lectives, que aquestes sí que parlo d'aquelles coses que penses de l'altre i que l'altre no té cap necessitat de saber-ho. Tota bona comèdia és un gran drama. Un gran drama pels que estan a l'escenari i una gran comèdia pels que estan a la platea. Aquest és el truco. Quan el que passa en l'escenari doncs no és prou important, llavors no fa tanta gràcia fora. Uns personatges que ens hi reconeixem i que tots coneixem, i a més se n'en fot d'un estereotip de personatge, d'una mica del pijo progre i del neocon liberal així, que són una mica les dos potes en les que camina la nostra societat occidental i per tant, doncs sí, posa el dit a la llaga i la toca a la llaga i fa molta gràcia, clar. Lluitant contra l'IVA i una gran notícia tenir el teatre ple i sobretot això, que la gent surt i t'ho agraeixen i diuen uau, quina funció, realment. Jo he fet moltes comèdies a la vida, o unes quantes, i tant volum de riure no sé si l'havia sentit mai, vull dir, realment és espectacular. El Ejército del Fénix, ¿esto qué es? Sí, bueno, el nombre lo saqué del libro de Harry Potter. Enviaste un email con amenazas terroristas. Por eso estás aquí. Jo no he amenaçat a ningú. És cinema català, en versió original catalana, i que lluitem contra els Skyfalls dels James Bonds i les Impossibles en pel·lícules amb pressupostos 100 i 200 vegades superior al nostre. En aquest sentit, estem molt contents. I una vegada més el mateix, els tuits, la gent que et diu molts cinemes plens i la gent aplaudint al final de la pel·li. I això em fa molta gràcia. Llocs on, a més, criden independències perquè la gent està amb moltes ganes de que el somni arribi i aviat. I això em fa molt feliç, com pots comprendre. Els veig amb molta expectativa, ens estan mirant tots, els que no els agrada de reull i els que els agrada amb el cor a la mà i molt descreguts també, perquè tant Balears com València és una mica el procés que nosaltres estem fent, ells els faran d'aquí 10 anys potser, o potser d'aquí 5, però alguns més escèptics, però en general amb il·lusió. No hi ha, és irreversible, sí. I ho farem bé, i si no tenim el dret d'espifiar-la també. El que segur que ens convé a tots és créixer, madurar i fer-nos amos del nostre destí, dels nostres diners i fer-nos responsables. I no amagar més el cap sota l'ala ni intentar canviar Espanya, que Espanya no vol canviar i té tot el dret a no voler canviar. Molt benvinguts a la festa d'estiu de l'Acadèmia del Cinema Català. Aquesta festa és important per moltes raons, perquè tenim 40 pel·lícules que han estat premiades arreu del món i els seus professionals que les han fet possibles estan avui aquí. És la cosa més important que he fet, en el sentit que l'he feta més pels altres i pel conjunt de tota la indústria catalana. Abans dels Gaudí, el nostre cinema no tenia una etiqueta, no tenia un aparador, no tenia aquest prestigi que dona una acadèmia i donar uns premis anualment, una cita amb l'espectador anualment. Jo penso que l'acadèmia que és molt important pel nostre cinema, és el que penso, i em fa molt feliç que sigui una realitat i ho continuï sent. Doncs el veig en un moment fotut, perquè és que el cinema català, igual que l'europeu en general, viu de les subvencions, en part, i en part no, però aquestes estan absolutament fora de la vista de qualsevol, és a dir, és molt difícil aconseguir subvencions, però en canvi per un altre costat veig que hi ha energia, hi ha talent i gent jove que té ganes de fer coses i estic segur que ens en sortirem com en qualsevol altra cosa. Tinc coses, escrivint coses, a veure a veure si surt alguna cosa d'interès. Pot ser televisió, sí, serà televisió. Fa molt de temps que no faig tele i sí, ara penso, saps què passa? La pel·lícula El Fènix m'ha tingut molts anys molt capficat i m'ho vaig prendre com un repte personal i que això havia de sortir i no hi ha hagut oportunitat de fer altres coses. Ara, haver-me tret el Fènix a sobre d'alguna manera em sento un pèl alliberat i comencen a sorgir noves coses.